L'any 2018, el Col·legi de Logopedes de Catalunya va llançar una campanya de difusió per donar a conèixer la logopèdia a través de les xarxes socials. Aquesta campanya duia per títol "Un logopeda fa molt més del que penses" i pretenia donar resposta a preguntes com a què es dedica un logopeda, a qui tracta, on buscar-lo, quins trastorns tracta o on treballa. Les persones logopedes són professionals coneguts popularment per ser les i els terapeutes que ensenyen a pronunciar bé les R's, és cert. Però aquesta és només una de les moltes intervencions que fan les logopedes. T'has preguntat mai en què més et pot ajudar un logopeda? Són professionals que es dediquen a avaluar, diagnosticar i tractar els trastorns de la deglució, des dels causats per ictus i lesions cerebrals traumàtiques fins als que afecten a la població infantil com a conseqüència de prematuritat, anomalies congènites o malformacions craniofacials. El llenguatge, comprensió i expressió oral i escrita, la parla, la veu i la fluència. Aquestes dificultats tant poden ser causades per trastorns del desenvolupament com per trastorns adquirits. A més d'un ampli ventall de tractaments, les persones logopedes atenen pacients d'edat ben diverses, des de bebès acabats de néixer, logopèdia neonatal, fins a persones de 90 anys o més, i exerceixen en àmbits d'actuació professional també ben diversos, en entitats públiques i privades relacionades amb les àrees de sanitat, ensenyament i benestar social. En l'àmbit sanitari pots trobar logopedes a hospitals, serveis d'otorrinolaringologia, foniatria, rehabilitació, neurologia i neuropediatria, psiquiatria, psicologia, cirurgia maxilofacial i ambulatoris. En l'àmbit educatiu en trobem, per exemple, en escoles ordinàries, instituts d'educació secundària, centres de desenvolupament infantil i atenció primerenca, els CEDIAPs, escoles d'educació especial, centres de recursos educatius, CREDAs, equips d'assessorament psicopedagògic, EAPs, i centres de formació i docència de professionals de la logopèdia. A més, també exerceixen en consultes privades i fins i tot en diversos mitjans de comunicació. A banda d'això, darrerament, la logopèdia ha anat guanyant terreny en el camp de la recerca, així que també pots trobar logopedes amb perfil investigador. Com veieu, arreglar R's és només la punta de l'iceberg. És o no és una disciplina àmplia i sorprenent, la logopèdia?